molestes. Tu em vols molestar? Doncs no pots. Ni de conya. Què vols, sortir fins a les 4 de la matinada amb un tio i beure i drogar-te? Doncs m'és igual, fes el que vulguis. Sóc un desastre. Estic un altre cop aquí suplicant-te. I què vols? Tornar enrere! No. No, no vull que em pegui. No et farà mal? Sí que me'n farà i per això no vull. Fes un moment. Va, deixa anar la mà. Fes-ho. Veus? Va, una altra vegada. Vale, ara pega en Miquel. Bona! Bona! Podríem fer-ho, eh? Podríem fingir-ho. Però no es sentiria. Va, tornem a provar. Dóna-li la cara amb el palmell, amb els dits. Vale. Ei! Espera! Tranquil. Anna. T'estimo? Vull que siguis bona. Sí. Et faria mal? No. Doncs deixa que et doni una hòstia. Ok? Si no, no ens en sortirem. Va, és d'on agafem. Comenzar por, no em molestes. Va. Al vostre lloc, sisplau. No em molestes. Ni de conya. Què vols? Sortir i estar amb un tio fins a les 4 de la matinada i drogar-te i emborratxar-te? Doncs és problema teu. Sóc un desastre. Estic un altre cop aquí suplicant-te. I què vols fer? Tornar enrere! Ha estat bé. No! Bravo. No! No vull més! No l'he tocada. No! Però si no l'he tocat. No! Necessitem un metge? Sí, truca un metge i porta una compresa freda i una mica de conyac. Sí. David, baixa de l'escenari, sisplau, que puguem seguir passant. A l'Anna no li passa res. Està cansada. Està cansada moltes vegades. Si no dorms, et canses. Va, aixeca't, que puguem seguir. Com començo? Una mella així estirada, mig morta? Sí. Anna, estem de seixar o no? Va. Jo havia estat molt enamorat de tu, eh? Quan? Vull saber de la veritat. No em molestes. Tu em vols molestar, doncs no pots, ni de conya. Què vols, sortir a emborratxar-te? Intenta ser graciosa en esta escena. Lo siento. Porque si quieres puedo escribirte un texto gracioso. Em sento molt adient a ella. Tant de bo tingués alguna cosa a dir que tingués sentit. Per jo tenir sentit. En certa manera, sento que he perdut la realitat. Tinc somnis estranys. I jo ja no sóc jo. La mujer que interpretas está tan indefensa como tú y como yo. No tiene armas. Quiere enamorarse, pero se le ha pasado el tiempo. Es tan sencillo como eso. Esta parte la entiendes, ¿no? Ves que se le ha pasado el tiempo. Dime, ¿qué es lo que nos expresa en la obra? Esperanza. Vale. Fins aquí. Després seguirem amb això. Anem a la primera escena del primer acte, sisplau. Podem preparar-ho tot?
Com estàs, Kelly? Bé, treballant, menjant roba. Estàs guapa. Sí, tots hem d'agradar al públic. Molt bé, molt intel·ligent. Ei, ja no ets graciosa. És una obra seriosa. Fixa't, fins i tot ella sap que és una obra seriosa. En sèrio, ja no ets graciosa. Abans, només et mirava i em partia el cul. Però has canviat. Tot plegat ha canviat. Ets com una reina orgullosa. A més, estàs agafant mals vicis. Escolta'm. Quan acabi la funció, sortirem. Em trauré la roba i t'ensenyaré el meu cos meravellós. De veritat. Ets la dona més apassionant que conec. I l'actriu més gran. Però ja no ets graciosa. És una obra trista, ja no l'has escrit. Calla, Kelly, sisplau. Mira el mirall. Creus que m'assemblo Humphrey Bogart? Respon. M'assemblo o no a Humphrey Bogart? L'estàs posant la Kelly, sisplau. No dormo. Kelly. Kelly. És tard, ha d'entrar. No sóc graciosa perquè ja no puc prendre'm seriosament a mi mateixa. Estic massa estancada per culpa de la crueltat d'aquesta obra. Et toca! Ens ha encantat. Moltes gràcies per convidar-nos-hi. Ha estat un plaer. Si no es fa res, marxarem amb en Nick, que em portarà a casa. Molt bé. Bona nit. Bona nit. On et ve de gust anar? Tu tries, és la teva nit. He estat tant de temps fora que no sé on va la gent. Vols que li digui? No. No. El vaig a buscar. No, sisplau. Quina mala sort. El primer dia que surts, si te'l trobes. Només m'ha sortit dir hola.
Bé, la funció ha acabat. El noi ha aconseguit la noia. Marxem. Torno de seguida. You love me so more.